La temporada passada el Baró de Maials va despertar la passió pel bàsquet a la terra ferma. Els bons resultats obtinguts en el debut en la Lliga EVA, categoria en què es va estrenar classificant-se per als play-off d'ascens, han atorgat llicència per somiar que Lleida pot arribar a tenir un equip en la CB. De moment, els aficionats ho veuen una mica lluny, però... Sí, clar, però aleshores d'on surten les aportacions, perquè aquí no compta l'aportació econòmica, no? D'on sortiran? Jo no me n'entenc massa de lo que és el bàsquet, però bueno, penso que estaria molt bé que un equip de Lleida pogués jugar-hi. Crec que sí, perquè Lleida, igual en bàsquet que en molts esports, podria estar més amunt del que està. La vinculació amb el TDK Manresa va donar credibilitat a aquest projecte que té en l'entrenador Pere Romero, el màxim exponent. El Baró de Maials es beneficia de la col·laboració amb l'equip manresà, però el TDK també en recull els fruits. Romà Montañez en va tenir prou amb una temporada a l'equip lleidatà per fer el salt al conjunt que entrena Casimiro. I el dominicà Alexis Montes, que amb només 19 anys té una mitjana de 12 punts i 12 rebots per partit, li seguirà els passos quan s'acabi aquesta campanya. Sí, ahora el TDK está moviendo con el abogado los papeles de la nacionalidad y eso, para ver si el año que viene ya a principio de temporada puedo tener la nacionalidad. Montes està vinculat al TDK, igual que Tolo Martorell i Ramon Bordas. Tots tres formen part d'un grup que, amb la direcció de l'OU, la selecció de tir de Lluís Amat, l'experiència de Pepe Penedé, l'accent lleidatà de Xavi Ariño i la contribució de tots els seus companys fan que a Lleida es comenci a deixar de parlar de l'ACB com un somni. Actualment és un somni, però és un somni totalment lícit, no? Jo penso que a Lleida, el dia que vulgui, tindrà un equip a l'ACB per tot. Doncs perquè és una ciutat amb potencial, però depèn només de la ciutat, no? Depèn de la ciutat, de la gent, dels estaments, dels sponsors. Jo penso que seria un lloc bonic.